Benvingudes i benvinguts a l'Info Taronja d'avui, dijous 26 de gener del 2023. L'Ajuntament de Vic ha presentat un pla pilot per implementar la llei de PEU, per impulsar les àrees de promoció econòmica urbana. L'objectiu és posar les bases d'un nou model de gestió basat en la col·laboració entre els sectors públic i privat en els polígons industrials. Vic ja ha creat una base de dades per començar-hi a treballar. Manlleu ha viscut aquest dijous una demostració de diferents unitats canines de les policies locals de Catalunya. La plaça Fra Bernadí s'ha omplert d'estudiants de les escoles de Manlleu i d'altres ciutadans interessats en conèixer com treballen aquestes unitats i també per veure com treballen aquests animals ensinistrats. El Partit Popular de Vic ha fet públic el número 1 de la llista electoral per a les eleccions del mes de maig d'aquest 2023, és a dir, el seu candidat. No hi ha hagut sorpreses. El candidat dels Populars serà també el president del partit a la ciutat i coordinador a la comarca d'Osona. Pau Ferran tindrà el repte de tornar a ser present al ple municipal després de 10 anys sense el PP a Vic. Aquest cap de setmana, Santa Eugènia de Berga celebrarà la 134a edició de la Festa dels Tonis, una festa molt arrelada i tradicional que a cada edició té més presència i participació al municipi. Enguany han ampliat la programació amb una nit jove el divendres i moltes activitats per a tots els públics durant tot el cap de setmana. Durant els propers anys, alguns polígons de Vic, com el de Malloles, el Bruguer o les Casasses, formaran part d'una prova pilot que vol impulsar la col·laboració público-privada per professionalitzar les associacions d'industrials. Aquest projecte vol donar solucions ràpides a les necessitats i a les voluntats dels empresaris i vol també enfortir el teixit empresarial, especialment els polígons industrials. Aquest projecte tindrà una durada d'entre 3 i 5 anys. Els polígons de les Malloles, el Bruguer i les Casasses durant els pròxims anys formaran part d'una prova pilot que vol impulsar les àrees de promoció econòmica urbana conegudes com la Llei de la PEU de 2020. Aquesta té com a objectiu assentar les bases d'un nou model de gestió basat en la col·laboració público-privada en àrees de concentració d'activitat econòmica. La PEU és una llei que es va aprovar a finals del 2020 i consistia a crear a tota Catalunya àrees de promoció econòmica urbana, és a dir, l'acrònim APEU ve de l'expressió àrea de promoció econòmica urbana. Eren unes àrees que es volien crear a les ciutats, sigui a nivell urbà, és a dir, dins de la trama urbana, per activar una zona concreta de comerç, o sigui a polígons. Aquests tres polígons consten d'un total de 42 hectàrees, en les quals hi ha 225 parcel·les amb 140 empreses constituïdes. Actualment s'està fent un treball de coneixença de cadascuna d'elles i d'informació de la PEU amb l'objectiu de professionalitzar l'Associació d'Industrials Nord-est de Vic, la INEP. Estem anant a veure les empreses i per redactar aquest full que contindrà tots els projectes estratègics. Ells ens expliquen les necessitats, nosaltres les recollim, farem la votació no vinculant al maig. Si veiem que aquesta votació té sentit, doncs nosaltres intentarem arribar a la votació definitiva que ens agradaria que fos per allà al novembre. I al novembre, si el 51% dels empresaris i empresàries voten a favor de crear la PEU, de constituir-lo, quedarà constituït i l'inici de l'activitat, de tota aquesta activitat, que ja us dic que no substitueix la feina de l'Ajuntament, és un plus, doncs seria el 2024. De moment, aquesta feina de reconeixement ja ha permès identificar totes les empreses i crear una base de dades real per poder presentar la PEU i conèixer les necessitats i voluntats de tothom. Això ho hem anat explicant a l'Assemblea General. Ho hem explicat a les visites que jo faig porta a porta amb els associats que tinc un contacte directe i els coneixo molt personalment, i les visites que m'han ajudat doncs, des de l'Ajuntament i Creacció al porta a porta d'explicar la PEU. Perquè és una cosa complexa, farragosa. Al principi també ens costava assimilar-la a nosaltres. Ara ja la tenim molt familiar. I és això, com deia la Bet, és una comunitat de veïns. I l'idea és que tothom pagui
perquè tothom se'n beneficiï. Hi ha serveis que són molt propis d'una empresa, com la seguretat, que tenim les dades d'aquella empresa que està associada, però indirectament està vigilat, perquè el cotxe patrulla, passa tot arreu. Aquestes càmeres de l'entrada, indirectament tothom se'n beneficia, no només els empresaris, sinó tota la ciutat en general, i és un benefici. Per tant, hem de treballar tots conjuntament. Vic és un dels primers municipis de Catalunya que promou la creació d'una APEU en sòl industrial. El projecte té una durada d'entre 3 i 5 anys i funciona a través de la gestió privada d'una entitat gestora. La plaça Fra Bernadí de Manlleu ha viscut aquest dijous una jornada molt peculiar. Unitats canines de diferents indrets de Catalunya s'han trobat a Manlleu per fer una demostració de com treballen aquests gossos que donen suport a les tasques policials. Ara fa gairebé un any i mig que Manlleu va estrenar la seva unitat K9 i des de llavors l'Eir, el gos de la policia local, ha ajudat els agents en el seu dia a dia. Manlleu ha viscut aquest dijous al matí una exhibició de diferents unitats canines de les policies locals. La plaça s'ha omplert d'alumnes de les diferents escoles del municipi i també de veïns que s'han interessat per veure com treballen aquests animals que ajuden a algunes de les tasques del dia a dia de la policia. Pels ajuntaments, tenir una unitat canina significa tenir una policia més ben preparada i equipada. Nosaltres en dos anys, tres anys, hem fet una feina molt gran de posada a punt de la policia, de modernització. Llavors aquesta modernització constava de la unitat canina, que és el primer que vàrem instaurar a Manlleu, i que ja en portem un parell d'anys, un any i mig treballant-ho, de la mà doncs, de la guia canina i de l'equip que el forma, i després també doncs, de l'aposta per la grape, per millorar tot el que és la convivència, el civisme, i anar doncs, per les zones on hi pot haver més percepció d'inseguretat, i aquest és l'objectiu. Pels cossos policials, disposar d'aquestes unitats també és una oportunitat per fer millor la seva feina i poder oferir més servei a la ciutadania. Amb tot, però, cal també més organització i un protocol d'actuació més definit. La policia fa molta feina i moltes vegades no es veu, i el que ens hem d'obrir és a la ciutadania perquè doncs, bueno, vegin com treballa, quin és el nostre potencial i què és el que estem fent per ells, no? Que moltes vegades no es veu. No? Patrullen, la gent no veu la policia però no sap que hi ha el back office, no? Darrere, aquesta preparació i inclús doncs, la presència i com treballem. No? I això és una mica doncs, obrir-se a la ciutadania. Pels agents que treballen amb la unitat canina, aquesta feina és un regal perquè uneix dues passions, la pròpia labor de servei públic i també l'amor cap als animals. Bueno, aquests gossos estan acostumats, que ja des de petits els portem als mercats, o sigui, és un gos que fa des de petit ja puja acostumat a estar en fires, en mercats, a jugar amb gent. Vull dir, ja estan entrenats per això. Vull dir, els encanta jugar amb nens, els agrada que els toquin, els encanta jugar, vull dir, no hi ha cap problema per portar-los aquí. Durant l'exhibició d'aquest dijous al matí, els assistents han pogut veure com les unitats canines detectaven substàncies prohibides, localitzaven artefactes sospitosos i també com s'efectua una detenció d'una persona que s'enfronti als agents. A veure. L'ha trobat. El Partit Popular de Vic ha fet públic el seu número 1 de la llista electoral per a les eleccions del mes de maig d'aquest 2023. No hi ha hagut cap mena de sorpresa. El candidat dels populars serà també el que és el president del partit a la ciutat i el coordinador de la comarca. Pau Ferran tindrà un repte, tornar a ser present al ple municipal de Vic després de 10 anys sense el PP a la capital osonenca. El Partit Popular de Vic ha fet públic oficialment el nom del candidat a l'alcaldia per la capital d'Osona. Es tracta de Pau Ferran, que actualment també és el president del partit a la ciutat. Des de fa uns mesos, el Partit Popular ha volgut tornar a tenir incidència política a la ciutat i a la comarca, un fet que tradicionalment se'ls ha resistit. L'últim regidor popular a la capital osonenca va ser Jaume Castanyer en el mandat entre el 1999 i el 2003. Des de llavors, els populars no han tingut més representació. Ara, però, Pau Ferran no només vol entrar al consistori, sinó que també vol ser alternativa de govern, tal com va explicar el mateix Pau Ferran en la seva primera aparició a Canal Taronja el passat mes d'abril.
Els ciutadans han de tenir l'oportunitat de poder-nos votar perquè, a més, pensem que tenim, i ho pensem humilment, clar, que tenim el millor programa i els millors projectes per la ciutat, no? Però en el cas de Vic hem detectat que som l'única alternativa a aquest govern municipal. Hem vist un govern municipal que no està massa preocupat per la seguretat als carrers. De fet, hi ha una plataforma cívica de ciutadans anònims que han d'actuar i per denunciar aquestes situacions d'inseguretat, comerços amb els aparadors trencats, robatoris en habitatges, persones que pateixen atracaments al carrer, i nosaltres creiem que és una situació que preocupa molt als ciutadans de Vic, no? I creiem que nosaltres podem ser l'alternativa amb això perquè el nostre projecte així durà a terme. Els populars han iniciat la seva precampanya posant com a grans eixos de programa la seguretat i la convivència, canvis al carril bici de la Ronda Camprodon o recuperar el pas de vehicles al Portalet i altres indrets de la ciutat. També han indicat que representen una alternativa de govern forta i capaç de revertir les polítiques de Junts. Llavors nosaltres estarem presents als carrers, vam començar-ho a estar. Aquest proper diumenge, Santa Eugènia de Berga celebrarà el Passant dels Tres Tombs, en la que serà la 134a edició de la Festa dels Tonis. Enguany s'han ampliat la programació amb, per exemple, una nit jove divendres i moltes més activitats per a tots els públics durant tot el cap de setmana. Els Tonis de Santa Eugènia són uns dels més arrelats a la comarca i any rere any tenen un gran seguiment. S'espera que, un cop més, el Passant dels Tres Tombs, que recorre alguns dels carrers del centre de la vila, faci gaudir a tots els assistents. Aquest cap de setmana arribarà a Santa Eugènia de Berga una de les dates més assenyalades del calendari del poble. Com cada últim cap de setmana de gener, aquest municipi celebra la Festa dels Tonis, que enguany arriba a la 134a edició. Per això la tenim declarada Festa Tradicional d'Interès Nacional. Fa molts anys que hi ha un grup de gent, diferents generacions de persones, que estan estirant del carro, i mai millor dit, per mantenir aquesta festa, que és patrimoni de Santa Eugènia, però també del nostre país. I per això ens estem molt contents, i la voluntat tant de l'Ajuntament com de l'entitat és consolidar-la i fer-la créixer més i que acabi esdevinguent el que seria la Festa Major de Santa Eugènia, com segurament fa molts anys enrere havia sigut una festa important i per celebrar per tothom per Santa Eugènia. Després de dos anys marcats per la pandèmia, Santa Eugènia de Berga podrà gaudir amb tota normalitat d'aquesta festa i, a més, podrà tornar a acollir la Festa dels Tonis Joves, la nit del divendres. Allargar una mica la festa, no? Vull dir que es feien ja actes el dissabte i el diumenge, i ara, doncs, amb incorporació de gent més jove i això, doncs, hi havia ganes de més gresca i, doncs, hi hem afegit, doncs, el concert aquest, que hi haurà un sopar popular a partir de les 9, les 10 del vespre, el divendres, i llavors hi haurà el DJ Mont, que punxarà, doncs, música, i engegarem la festa així d'aquesta manera ja, per llavors enllaçar amb el dissabte i el diumenge, no? Els actes arrencaran el dissabte amb concurs de dibuixos, contacontes, sopar popular, el pregó i música, a càrrec del grup Boys Dam. Com sempre, però, el plat fort arribarà al migdia del diumenge, amb el Passant dels Tres Tombs, enguany encapçalat per membres de la Guàrdia Muntada dels Mossos d'Esquadra, els Pubills i els Abanderats. Tenim previst poder enganxar tots els carros nostres, tots els carros de pagès, que vull dir que de fet és una mostra, doncs, del que era la vida rural dels nostres avantpassats, no? I llavors, doncs, convidats d'altres pobles i de la comarca i de la zona del Vallès i altres municipis, vull dir que creiem que serà un passant que estarà molt bé. Nosaltres sempre ho diem, és un passant que té la seva limitació més que tot perquè hi ha els tres tombs al voltant de l'església i pràcticament se'ns enganxa un tom amb l'altre. Vull dir que intentem fer un passant de qualitat i el més bé possible. La Festa dels Tonis, declarada Festa d'Interès Nacional, és una bona mostra de la cultura popular del nostre país i una festivitat plenament arrelada al territori. I fins aquí l'Info Taronja d'avui. Tot seguit els deixem amb la programació habitual de Canal Taronja Televisió. Tot seguit arribarà el termòmetre dirigit i presentat per en Rubén Vázquez i després serà el torn del de tot i més amb la Montse Manent. Nosaltres ho deixem aquí per avui. Com sempre, moltíssimes gràcies per la seva confiança i fins aviat.